qui no li agrada contar o escoltar històries a la vora d'un bon foc? L'activitat que vos propose a continuació es basa en un ritual que emociona els humans des de temps ancestrals. Aprofitant alguns aspectes d'esta pràctica i adaptant-la a la nostra llar, podrem associar-la fàcilment a un llibre i convertir-la en una experiència lectora emocionant i enriquidora per a gaudir en família. Si a més, fem que lligue amb la temàtica d'alguna festa, guanyarem en motivació. Per exemple, podem planejar una velada nocturna per a contar històries de monstres i misteris. A llegir. Buscarem un llibre de relats sobre la temàtica escollida i farem un sorteig per adjudicar quin conte llegirà cada un. Quan estiguen adjudicats els relats, ja podem preparar la lectura. Primer, silenciosament, i després en veu alta. Has d'anar a la taverna del pirata. Els efectes sonors podem fer-los nosaltres amb la veu. Au! O amb altres instruments. També podem utilitzar els milers d'efectes sonors que hi ha en internet. L'experiència lectora, més enllà del llibre. L'ambientació és una part absolutament imprescindible. Seguint amb la proposta de por, apagarem els llums i utilitzarem llanternes. També seria divertit caracteritzar-nos amb algun complement que ajudi a tematitzar la nit. Maquillatge que ens faça empal·lidir, un poc de sang falsa a prop de la comissura dels llavis o roba fosca. I per descomptat, la festa es pot allargar. I si obrim la velada amb un sopar esgarrifós i l'acabem amb una acampada al saló amb sacs de dormir? Imaginació al poder. Per exemple, podem adequar el tema als seus gustos, animals, fantasia. Afortunadament, la nostra imaginació no té límits.